primer dia festiu i s'usa les vacacions de Pasqua i això es nota als aeroports. La psicóloga del equipo dice que se ha tenido que quedar aquí por overbooking, así que espero que no nos pase lo mismo porque hay ganas de volver ya. Per davant, 5 dies en què estan previts més de 4.500 moviments aeris a les illes, uns que aprofiten per partir de viatge. Anem d'illa a illa, quan anem a Lanzarote. Hem aprofitat abans de començar la temporada d'estiu i hem volgut partir abans de començar la feina. I d'altres que venen a fer turisme. Anar a Alcúdia, anar a veure la seu, bueno, donar voltes per l'illa. O a passar les festes en família. Jo soc de Barcelona, però he vingut aquí per visitar la meva família, els meus tiets, els meus cosins i per passar-m'ho bé. Només avui s'enlairaran i aterraran uns 900 vols als 3 aeroports de les illes, la majoria dels quals 7 de cada 10 a Son Sant Joan. Ja s'han acabat les vacaciones i a casa. Aquesta nina està esperant el novio que ve de Nord-Amèrica. La resta, uns 190 a Eivissa i una 80 a Menorca, en total uns 900. Una xifra molt semblant a la registrada el 2019, però inferior a la de l'any passat. De fet, entre el dijous sant i el dilluns de Pasqua de 2022 se superaren els 5.000 moviments. Enguany en són uns 500 manco.